El patrimoni immaterial veu sobretot de la cultura popular i, per tant, és viu i en constant evolució. Per evitar que el treball que s'ha fet fins ara esdevingui una fotografia fixa, el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya ha decidit impulsar l'Observatori del Patrimoni Cultural Immaterial de les Terres de l'Ebre, que de moment estarà liderat pel mateix departament, per l'Institut Ramon Muntaner i pel Museu de les Terres de l'Ebre. S'arriba, lògicament, a la conclusió que això ha de tindre una continuïtat, probablement a un altre ritme, i que des del Museu de les Terres de l'Ebre i des de l'Institut Ramon Muntaner es farà una coordinació perquè això doncs, pugui anar variant, ampliant-se, modificant-se, i sempre amb la supervisió dels professionals que són els que donaran el vistiplau perquè entrin noves fitxes. Hi haurà des de la millora dels continguts d'algunes fitxes, la incorporació de nous elements, cal dir que en 100 elements que són els que hi ha ara no s'esgota la singularitat que tenen les Terres de l'Ebre en relació al patrimoni immaterial. Està clar que el catàleg del patrimoni immaterial de les Terres de l'Ebre i aquest observatori de nova creació permetran difondre i preservar els valors culturals identitaris d'un territori que es caracteritza per la seva diversitat tant cultural com geogràfica. Les Terres de l'Ebre, a més, són molt diverses, vull dir, tot i que parlem d'una unitat, són quatre comarques que entre elles aporten diversitat, perquè algunes pràctiques culturals de la Ribera d'Ebre o la Terra Alta no tenen res a veure amb altres pràctiques culturals. És a dir, les Terres de l'Ebre són riques perquè han conservat, però perquè ja eren riques, perquè eren molt diverses culturalment. Des del nou observatori es vol treballar per sumar sinergies amb altres institucions, com puguin ser la Universitat Rovira i Virgili i la Diputació de Tarragona.